em va dir doncs, que em donava aquests diners, punt, ja està. I va sortir, en aquesta primera visita, vostè va sortir del despatx. Vaig firmar el rebut i vaig sortir... Va sortir del despatx amb un taló de 12 milions i mig de pessetes. Va veure si a l'entrada hi havia algun lletrero que diu s'ajuda a partits desahuciats? Perdoni. No, no hi havia cap lletrero... No. Ho dic perquè, clar, no sé, si quan una persona es troba en una situació d'aquestes, va, pica una porta i a la primera de canvi surt amb un taló de 12 milions i mig de pessetes... Deu ser una persona amb sort a la vida, deu ser una persona amb sort. No sé, francament és una situació una mica estranya, però sí que constato que... suposo que vostè hi va anar, ho ha explicat, amb l'objectiu de liquidar els deutes del PI o amb l'objectiu de crear una determinada fundació... Però vostè ja no era ni militant del PI, sembla ser que vostè no formava part ni com a liquidador del PI, és això cert? Vostè no era un dels liquidadors? Estava en la comissió, penso. Estava en la comissió liquidadora. Penso. I de fet el que estava fent era trucar totes les portes jo, això sí que ho sé. Sí, però abans ja n'havia trucat una altra de porta que li havien obert, no sé en quin sentit, però li havien obert que era la de Convergència Democràtica de Catalunya. Vostè era militant de Convergència. Una cosa no té a veure amb l'altra. Però vostè era militant de Convergència Democràtica de Catalunya en el moment que va picar la porta del senyor Millet per anar a buscar... Perdoni que ja ho he dit abans, això, però què té a veure una cosa amb l'altra? Home, és important. Doncs no. Jo crec que sí que és important. Bueno, vostè dirà que no, nosaltres direm que sí. En tot cas, les interpretacions de les respostes o dels silencis les farem nosaltres, no?